Ja som a desembre i com cada any l'Associació de Veïns del Centre de la Vila ha volgut decorar Cardedeu amb Nadales i llums amb la Fira de Nadal i del Torró Artesà. En l'edició de l'any passat, la fira va rebre un total de 18.000 visites, superant totes les xifres anteriors. De moment, enguany, les peticions de comptar amb una parada a la fira ja han superat la capacitat d'aquesta. Bueno, encara ens està trucant gent per venir a posar paradeta, el que passa que en tenim 164 amb 100, jo diria 100, 100 és molt, però 60 segur que amb llista d'espera que volen venir i que no hi caben perquè tampoc volem créixer més. Com sempre, dijous al matí s'encendrà i es beneirà el foc de la fira a l'ermita de Sant Hilari i es baixarà fins a l'església parroquial de Santa Maria. Aquest foc serà l'encarregat d'encendre la foguera de divendres que es mantindrà durant els 3 dies de fira. El programa de la fira, que ja es pot trobar a molts dels comerços del centre, és ple d'actes i d'activitats. Durant la fira es narrarà la història del Follet Verdet, hi haurà temps per degustar una bona xocolata calenta i fins i tot la clàssica escudella. Aquest any, però, la fira també comptarà amb un parell de novetats. Com a novetat, aquest any els pastissers portaran el borrego tou amb torró a dintre i pensem doncs, que és una cosa que pot estar molt bé i que pot ser molt gustosa. Per complementar el pessebre tenim doncs, els nens de l'escola Dolors Graners, de tercer i quart de primària, que els hi hem fet fer uns dibuixos, a veure ells com veien la fira de Nadal. I ens ha fet molta gràcia doncs, perquè hi ha una sèrie de dibuixos molt divertits i molt variats i veiem doncs, la visió que tenen aquests nens sobre la fira de Nadal de Cardedeu. A la Fira de Nadal d'aquest any, que compta amb Joan Vilà com a convidat d'honor de divendres, també hi haurà lloc pels actes solidaris. Al llarg de tota la fira, el Banc d'Aliments posarà el seu estand davant de l'església i l'agrupament Escolta Rocafort recollirà joguines pels nens de Càritas. Per garantir l'èxit de la convocatòria amb una presència de públic total.